T'he vist néixer amb llum càlida i amb la son d'estar despert, deixant-me l'amargor i la boca seca en l'arena del teu desert. Fer un cafè al balcó mirant la plaça i els trens a uns del mercat central, gaudint del matí de la vila amb el teu somriure i guirigall. Et vaig conèixer passejant pels carrers blancs de Sant Roc, respirant tots junts la brisa dolça pintada per les flors dels balcons, parlant d'història, parlant amb els bells arbres que donen l'encant, allà on crema el sol cap al migdia pels bells carrers d'Alacant. Matí de mar i més mar, vent i més vent enflamat, Alacant, bandera clara foradada d'un alegre i glaçat. Alacant de peix, horitzó de punys invictes, Alacant de fermesa, bandera clara de la llibertat. Anant de banda a banda de la costa, amb un lent caminar, he gaudit amb alegria, oasi de palmeres abraçant la mà. M'has donat frescor a la vesprada, quan ella m'estava esperant.